Falta encara el derbi. Hem dit que trepitjaríem el derbi i, per tant, hi hem d'anar. Un derbi que no és qualsevol cosa, perquè recordeu que el Ribas és co-líder d'aquesta classificació i només ha perdut un partit en tota la temporada. Deures, pregunta, tipus test per Toni Cuevas. Quin partit havia perdut el bàsquet Ribas aquesta temporada? Aquell desagradable i famós partit on l'àrbit doncs, li va comentar aquella frase desagradable a la Vicky. Bé, i que correspon just a fa una volta, és a dir, en el Ribas-Sitges de la primera volta i que es van acabar enduent les sitgetanes esportivament, però que efectivament va quedar en la memòria per aquella desagradable acció. Per cert, que ho comentem avui, que és l'endavant del 8M. Comentant això. Una sèrie de coincidències. Bé, en un partit, entre cometes, normal, doncs, el resultat d'aquest cap de setmana marca una mica la diferència que hi ha entre les dues plantilles, que és, en principi és una diferència important. Poca història en el partit, tots els parcials són favorables al Ribas des del principi, a la segona part ho arregla una mica els Sitges, però perquè, home, arreglar el de la primera part és relativament fàcil per part dels Sitges, perquè la primera part, si no vaig errat, em sembla que només va fer 2 punts. No vas errat. De fet, el primer parcial... No sé si és un rècord, però potser estem... En categoria sènior territorial, doncs, a veure, sí que és veritat que en aquest mateix grup hi ha un Joventut Castelldefels i un Viladecans que han guanyat un partit i cap partit respectivament i que surten pobres a tova per partit. Dic pobres perquè a ningú li fa gràcia veure un 98-20 en cap partit. No ens fa gràcia en bàsquet base i tampoc ens fa cap gràcia en territorials. I en aquest cas, per exemple, l'equip del Nacho Vicente, el que veiem ara en imatges, doncs, va tenir una primera meitat absolutament per oblidar. 0-17 el primer quart i 2-28 el segon. És a dir, el descans. Estem parlant que en tota la primera meitat només anota 2 punts i són 2 tirs lliures el bàsquet. Bàsquet Sitges, que evidentment tenia marge de millora la segona meitat, i la segona és millor, perquè davant del líder, he dit abans que era co-líder perquè ha perdut els mateixos partits que el Coll Blanc, però el Coll Blanc encara té partits pendents i, per tant, com a molt estaria com les de Vicky Marcos a la classificació, per tant, hem de parlar del líder, del Ribas, com el líder ferm. El parcial davant d'aquest superlíder de la segona meitat és 22-30, que és un bon parcial, tenint en compte la diferència, no?, que hi ha ara mateix entre els dos equips. Sí, bé, em poso a la pell del Nacho i, clar, ell molt content no està, sobretot d'aquesta primera part, no? Bé, poca cosa a comentar. Quan un equip fa 2 punts en un quart, és més de mèrit propi que parlar dels mèrits del Ribas. És un demèrit propi dels Sitges. Això no vull entrar al mèrit de la defensa. No, va estar molt bé la defensa del Ribas. Allò, sí, totes aquestes Ribas imatges que hem vist, quan tu fas 2 punts, és de la primera meitat. No hi ha defensa amb categories, no hi ha defensa del món que et deixi amb 2 punts. I si et deixen amb 2 punts és que... A part, tu tens unes mancances que a la segona part es van mig solucionar. El partit es va normalitzar a la segona part, no? Per tant, jo sempre ho llegeixo més amb demèrit de l'equip que fa 2 punts més que amb mèrit de l'equip que deixa amb 2 punts a l'altre equip. Mai és un 100-0, no? Però aquí el balanç diries que és un 70-30, no? Per no... Per és a dir, exemple. Que la... No? Sí? Per exemple, compres? Vale, vinga. Va, m'ho compro. Ja, a tu t'agrada molt posar notes, posar números, posar... Vale. No, és que em nego a pensar que la defensa del Ribas no va ser bona, perquè no ho he vist amb els meus propis. Evidentment que és bona la defensa del Ribas. L'únic que estic dient és que jo sempre que veig una situació d'aquesta, sempre poso la banya amb l'equip que fa que en cistella 2 punts. Perquè sempre és més les deficiències pròpies que l'encert defensiu rival. Aida Vall, 10 punts en el Ribas i Xènia Santín, 7. Tots a la segona part, evidentment, perquè l'altre només havien estat tirs lliures, per un bàsquet Sitges que, com dèiem, es va quedar amb 24.